Espaldes amunt, cap cap enrere, cul cap enrere i peus de pingüí. Cul camió, braç estirat, cul tancat, dit per amunt, espaldes amunt, cap enrere, cul cap enrere, peus de pingüí i anem a la jala. Super bé, ho faig molt bé, que sí? I ara? Mira tots cap al cel. Llavors fan formes, això és molt divertit. Que guai! Un avió passa volant, jo m'intento acostar. Hola, aviador! D'aquests aquí, això és molt divertit. Per com el llavors i gran alegria la façana. I pot un altre net a la parada. Net cap a tu i regal mà perquè avui està amb tu. És un dia d'il·lusió. És un dia d'il·lusió, xa-la-la-la-la. És un dia d'il·lusió, xa-la-la-la-la. És un dia d'il·lusió, xa-la-la-la-la.
Venga. Tocamos de avión, sopar, barcamos de avión y gran, blanco de tirar pestañas. ¡Vamos! ¡Y ala! ¡Y botonadas! ¡Space! Mapa que vull estar amb tu. És un dia d'il·lusió, la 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 la. És un dia d'il·lusió, la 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 la. És un dia d'il·lusió, la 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 la. És un dia d'il·lusió, la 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 la.
¡Bomba! Sensual, Un movimiento sensual. sensual, Un movimiento muy sexy. Un movimiento muy sexy. sexy. Yo quise bien azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Para bailar esto es una. Y las mujeres lo bailan así. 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 Sensual,
cuchara y un cucharón, un plato hondo, un plato llano, un cuchillito y tenedor, un salero, azucarero, la batidora y uno, dos, tres, sobre una taza, una tetera, una cuchara y un cucharón, un plato hondo, un plato llano, un cuchillito y un tenedor, un salero, azucarero, la batidora y uno, dos, tres, ¡Súper! Molt bé. Jo fem moltes de fotos, que podeu veure papàs i voltes a la nostra pàgina tot el que heu fet. I ara anirem a donar primers premis, els premis del torneig. Però començarem per subcampions. Els subcampions d'aquest primer torneig de futbol de quart, cinquè i sisè, que tots quan sigueu grans ho fareu, no passeu pena, eren l'equip de los Picapiedra, no us veurà? Los Picapiedra eren Brahim Ouayat, pot venir a cercar el diploma. Es un crack, Brahim. Si algún club lo quiere fichar, está libre. Otro aplauso. Joel, Perulero. Diego Joel. Diego Armando Joel Perulero. Jesús Muñoz. Bueno, pero también era del grupo. Y Anyuk Pelleres. Aquí. A un fort aplaudiment en aquest grup de los Picapiedra que van quedar subcampions del primer torneig. I ara sí que procedirem a donar pas als campions d'aquest torneig, que va ser en semifinal i quartos de final i va ser superprofessional, amb un arbitratge també excel·lent. Donant pas a aquests campions. Primer de tot, donem una forta mamelleta a en Sebastià Quinell. James, campeón mundial, también está libre, pueden ficharlo cuando quieran. Andrés Sánchez. Y Adam. David. Hoy una foto, cap aquí, al equipo ganador, los Vengadores, ya el nombre prometía. Porque els guanyadors tenen un premi especial perquè es me'n recordeu de nosaltres, perquè paper no m'hi heu perdut. Però això no pot perdre. Això és el primer trofeu BFC Inca, o FECIP BFC Inca, Beata Francina Sirent. Un fort aplaudiment per aquest campió. Venga, una foto con la medalla y el diploma. The winner. Passeu el diploma, que no facin més fotos de medalla. Super!
Molt bé, però no hem acabat. Seguim amb l'entrega de diplomes. Per favor, si qualcú pot ajudar-me aquí un poquet. Ara qui som? Els de Gincana. Guanyadors de Gincana. Vale, guanyadors de Gincana van ser dos equips que van empatar. Van guanyar dos equips i eren les Panteres i els Tigres. I anirem anomenant d'un en un i aneu passant cap aquí. El grup de Tigres va ser Nainara Ramos, com aquí. Miriam Gómez. Helen Delgado. Xavi Barrero. ¡Vamos, Javi! Venga, Xavi. Arriba. ¿Clara? No, Lara. Alicia. No, Rosa no. Tati Rabassa, por favor. Rosa. Vale, Mohamed Belkiri. I Mohamed Lassiri. Així, això d'aquí de Tigres i seguim amb les Panteres. Àmbar Cristal. Hawa. Ven para acá, Hawa. Y tenemos un repetidor de campeón, Andrés Sánchez. Hamza Haruti. Sami Karuti. Meriem Karuti. Emma Guatemala. Y ya está, porque s'ha tornat. Molt bé, un fort aplaudiment. Margarita, cuidado que te ponen a romper. Un fort aplaudiment de aquest campió del primer Gincana, jornades culturals, ja que se'ns n'hi decidé. I moltes gràcies a tots els participants que ara vos repartiran també un diploma per haver participat, perquè aquí ningú ha perdut. Tothom ha guanyat. Han guanyat experiència, han guanyat amistat i han guanyat que se'n molt bé, o no? I ara, volem anar de vacances.